Avui, 18 de maig, és el Dia Internacional dels Museus i l'ICOM, que és l'International Council of Museums, ha fet una proposta a nivell mundial de treballar en un sol tema, i és museus i històries punyents. Allò que no es pot explicar com ho fan els museus, per conscienciar la gent i que els museus siguin un lloc de reconciliació. Els museus, en principi, és un lloc on es presenten les històries de manera objectiva des de tots els costats, i és una forma de veure els museus com llocs de reconciliació i de que es puguin parlar els temes. El Museu de Sant Boi ha recollit el tema, ha recollit la proposta, i presentem una investigació que encara està en curs, que ho porta a terme l'Arxiu Històric, però al museu el que hem fet és ajuntar arxiu històric i museu i veure com ho expliquem. Una forma que anys enrere tenia l'ICOM de que treballéssim el Dia Internacional dels Museus era destacar una peça. Llavors nosaltres aquest any presentem la investigació de l'arxiu, però també destaquem una peça, com és dos. Destaquem aquesta manta que va pertànyer a un soldat de la Guerra Civil i que va ser fruit de donació fa uns anys pel Jaume Coll, i aquesta bandera preconstitucional que forma part del fons municipal. Han passat totes les banderes preconstitucionals, han passat a la col·lecció del museu, llavors aquí hem volgut mostrar-ho. El producte que presentem avui és resultat, de moment, d'una investigació en curs, per tant només és una petita mostra d'un projecte que hem titulat Sant Boi Memorial 1936-1945, que intenta recollir totes les víctimes de violència que van produir-se en aquell període. La investigació va molt més enllà del que avui es veu en aquesta exposició, perquè també recull la repressió política incontrolada a l'inici del conflicte bèl·lic, la repressió institucional després de la guerra, algunes víctimes que tenim documentades a camps de concentració, algun combatent fins i tot a la Segona Guerra Mundial i altres víctimes civils que podem associar directament també a violència producte de la guerra. I l'exposició en concret, que es titula Vilaboi se'n van a la guerra, el que fa recollir d'aquesta investigació només una part, però que és la part més nombrosa, que és exclusivament dedicada als morts i desapareguts en combat als fronts de guerra o alguns morts en posterioritat, un cop finida la guerra, però que la seva mort està absolutament relacionada amb el conflicte i a més documentada. A dia d'avui, ja dic, una investigació en curs, que encara trigarem molts mesos o possiblement un any i mig o dos, jo penso que encara tenim feina per davant a fer, perquè estem parlant d'una mobilització al bàndol republicà, que estava a Sant Boi, en aquella època a Vilaboi, d'uns 1.400 soldats confirmats, als quals hem d'afegir unes quantes dotzenes, aquí no sabem quants, que quan va començar el conflicte estaven al bàndol que va quedar, zona que va quedar en bàndol franquista, que estaven fent la mili, i alguns que durant el conflicte es van passar de bàndol i van lluitar amb el bàndol franquista. Aquests no els tenim documentats perquè al no estar a Sant Boi doncs no sabem exactament en quines unitats van ser enquadrades o tal. Per això és un tema que intentarem esbrinar al llarg del temps. De moment ens hem centrat en aquella gent que tenim més a mà. Estem parlant a dia d'avui ja confirmats de 154 persones entre morts i desapareguts, tot i que dels desapareguts hi ha un grup indeterminat, unes dotzenes, no molts, que afortunadament van aparèixer posteriorment vius a camps de concentració, a batallons de treballadors o a l'exili, perquè van passar la frontera amb la retirada republicana, però que després van retornar a la península. De totes maneres, els hem inclòs, tot indicar que després van aparèixer vius, alguns fins i tot són personatges molt coneguts del que ha estat la història de Sant Boi del segle XX, però els hem inclòs perquè l'impacte sobre les famílies és el mateix tant si van morir com si van desaparèixer, perquè durant uns quants mesos les famílies els van donar com a morts i segurament fins i tot van fer tramitacions administratives i clar, quan un dia els va arribar una carta oficial o una notificació de la Creu Roja Internacional o del govern dient que el seu parent estava a tal lloc, l'impacte havia de ser també brutal. Per una banda alegria, però per l'altra també aquell sabor agredolç del mal tràngol passat i de creure el que ha passat. Les vicissituds són de tot tipus, perquè les morts a la guerra no són només al front per un tret. Hi ha qui va morir a l'intentar passar de bàndols, hi ha qui va caure presoner i va morir als camps de concentració, també tenim diversos casos documentats, tenim famílies que van pagar una factura molt forta,
amb germans, grups de 2 germans morts al front o desapareguts, són diversos els casos que tenim documentats, gent molt jove, van morir més que els veterans perquè els joves no tenien la perícia d'amagar-se, són una mica més agosarats, no és allò que estiguessin més exposats per fronts de guerra, sinó per la falta d'experiència, i són vicissituds que després cada història individual amaga una tragèdia que va afectar. I evidentment a nivell numèric estem parlant d'unes xifres molt bèsties, perquè 1.500 mobilitzats entre els dos bàndols, estem parlant pràcticament del 25% de la població extramurs que hi havia a Sant Boi l'any 36, perquè hem de descomptar una part important d'interns als psiquiàtrics que també compten al padró de Sant Boi. I d'aquests 1.500, si estem parlant de 154 morts i desapareguts, estem parlant automàticament de més del 10% de la població. Imaginem, en aquell moment que estem parlant d'escassament 10.000 habitants, dels quals dic que hem de quedar amb 6.500 aproximadament, fem un paral·lelisme amb el dia d'avui. Quin impacte es produiria al Sant Boi d'avui amb 83.000 habitants si en 3 anys desapareguessin 150 joves en accions violentes, quan era el nostre municipi, afortunadament, què pot hi haver al llarg de l'any? Un any, una víctima, 2 víctimes per incidents de delinqüència, per dir-ho d'alguna manera, i són punyents. Doncs imaginem en aquell moment que hem de calcular que totes les famílies samboianes, d'una manera més directa o més indirecta, van rebre aquest impacte, i en alguns casos no un, sinó diversos impactes sobre la seva estructura, perquè van ser diversos els familiars o veïns, perquè sabem que per la distribució territorial tot Sant Boi evidentment està afectat, la guerra és un atzar que es reparteix de forma aleatòria i les morts o sobreviure doncs és un fet absolutament aleatori, com dic, i clar, també gent amb la qual havies conviscut o al món del treball, o a l'escola, o als ateneus, o als grups esportius. Per tant, l'impacte, evidentment, i a més com ho sabem per les dificultats que hi ha hagut de treball de memòria històrica al llarg de tot el franquisme i fins i tot en l'actualitat en període democràtic, moltes famílies arrosseguen aquest mal gust a darrere, aquesta agror de no haver pogut accedir a una informació d'una manera correcta, el bloqueig institucional que encara avui es manté en part. Tot això també són els elements que ens han animat a abordar aquesta exposició, que té 2 fronts. El que es veu avui aquí, que és una petita mostra, sobretot per la gent que no té accés a les xarxes, perquè la investigació s'està desenvolupant en directe a la xarxa, amb recursos a través del blog del museu, a través del Facebook, estem penjant tots els recursos, tota la informació es va actualitzant, i la gent que tingui interès pot anar seguint la investigació en curs i la podrà seguir en curs al llarg del temps. Per tant, és un encardinament entre la història i la modernitat tecnològica més absoluta amb tots els recursos que ens permet, arribant fins i tot a poder haver desenvolupat un plànol on hem localitzat tots els punts on van desaparèixer, on van morir samboians, on van desaparèixer, i això facilita molt la recerca a la gent, que segurament molta de la informació que tenien era molt més minsa, molt menor i molt més esbiaixada de la que podem presentar a nosaltres després de moure aproximadament, jo calculo que entre 35.000 i 45.000 documents. Com bé ha explicat el Carles abans, eren bàsicament fitxes de desapareguts, i llavors el repte era com exposes tantes fitxes iguals, una mica, i en quin format fer-ho. Llavors vam decidir fer-ho en aquest format individualment, totes, per també el tema que es vegi el volum de desapareguts que hi havia. També donar una miqueta d'aquesta personalitat de cada individu i donar-li presència i protagonisme a cadascú. Quan comences a llegir les fitxes per maquetar-les una a una, vas veient la història de cadascú, i veus on vivia, ser dates tan concretes, també arriben més, del carrer, la data de naixement, són dades que t'acosten a la persona. Com a través del nom, de petits detalls, et pots fer una petita idea, comences com a indagar en la història d'aquesta persona, com cada cop que trobàvem els mateixos cognoms ens donàvem compte que eren germans, i quan llegeixes una miqueta de la manera en què desapareix aquesta persona, pots arribar a imaginar la tragèdia, la data, les coincidències que dius que et toquen. Nosaltres, de fet, ho comentàvem amb la Maria i amb el Carles una miqueta, això de ens ha tocat, i això que només havíem d'organitzar i donar-li aquesta presència visual, com al final et toca, perquè impacta realment, estàs tractant un tema que és sensible. Estem contents del resultat. És això, que junta la part de les fitxes amb la part escenogràfica, i és bastant particular per això, són pocs metres quadrats però té molt de contingut, i creiem que hem aconseguit transmetre el que s'havia de transmetre.
Sí, el dia del muntatge ho comentàvem, que no és una exposició habitual, jo diria que és fins i tot una miqueta una posta en escena, fins i tot com d'obra artística, no? Perquè trobem que calia això, que calia donar aquest protagonisme a aquestes persones que en molts casos potser serà el primer homenatge que reben i la primera notícia que se'n té de manera pública, per dir-ho d'alguna manera. I per tant creiem que una miqueta el valor de l'exposició és aquest, que no és només uns plafons, és com tot manual, tot posat un per un, tota aquesta part com més humana que li dona aquest... Fins i tot el mapa són agulles clavades, no? També el títol està pintat a mà, vull dir que tot és aquest factor manual que també ho fa més proper. Sí, aquesta brutícia i la irregularitat, no?